Alumnes del Centre Edeli Hernández participen en un intercanvi amb estudiants d'Itàlia, Hongria, Portugal, Romania i Alemanya. El programa s’inclou dins el Projecte Grmbik i té com a objectiu donar a conèixer les diferències culturals entre els diferents països. Esto no es solo una cuestión de hacer turismo, no, no. Por, para venir uh, han trabajado muchísimo. Desde octubre, que todos los miércoles por la tarde estábamos, que no hay clases, estábamos trabajando, eh, haciendo el proyecto de lo que vendríamos a presentar. Ellos han trabajado mucho, el tema para, que traemos aquí es las tradiciones familiares. Ellos han trabajado... d'un punt de vista més sociològic. El programa va començar l'any 2012 i treballa especialment les competències en l'ús de les TIC i les llengües estrangeres. Ha suposat la revolució del centre. Eh? Hem pogut comprovar com l'alumne s'ha afanat molt en el tema de l'ús de l'anglès, de les noves tecnologies, el treball col·laboratiu entre iguals i multidisciplinari. Jo penso que ha estat bueno, un èxit per nosaltres un èxit. I també ha donat l'oportunitat de viatjar a alumnes que no podien. És molt important el fet de poder fer aquests intercanvis perquè, per una part, donen el coneixement d'altres països, de, de com viuen la gent, dels problemes que tenen i de la situació que tenen, que és molt important per veure que no hi ha tantes diferències. I, per altra part, també és un element que millora les oportunitats i les capacitats dels alumnes. Aquí, per exemple, estan fent un esforç per aprendre idiomes, per poder intercanviar i per poder parlar amb les persones que venen d'altres països. Per tant, és un esforç que els servirà després per ocupar una feina o per ocupar un treball. El proper maig, una estada a Romania tancarà les visites als països participants al projecte.